Avui he estat convidat aquí a Viladecans, a la biblioteca, per presentar el llibre El poeta del poble, que és el llibre guanyador del Premi Josep Pla d'enguany. Una novel·la basada en la vida de mossèn Cinto Verdaguer. Per tant, he hagut de dramatitzar i d'ampliar moltes investigacions i moltes línies històriques que els biògrafs de mossèn Cinto no acaben d'omplir. Ma padrina recitava de petit els versos de mossèn Cinto, que ja eren molt populars en aquella època, i van quedar dins de mi, i a partir d'aquí jo sabia que algun dia havia d'escriure alguna cosa sobre aquest gran poeta.